Molt bé, em dic Rodrigo Alves i avui tinc l'honor de rebre el senyor Jordi Castellà. Jordi, bon vespre, benvingut. Molt bon vespre, Roderic. Perfecte, suposo que ara estiguis de vacances, no? Com tothom aquí, penso. Exacte, ja estic de vacances, tot i així he trobat un moment des d'un restaurant molt amable, molt mariner, davant d'un port, que m'han cedit un petit espai per poder parlar amb tu amb intimitat. Fantàstic. I avui aquí tenim la presència dels assistents i espero que, si hi ha temps, al final de l'entrevista nosaltres obrirem un espai perquè vosaltres també, de moment, Patrick i la Tassana que estava aquí, no? Vosaltres podreu fer les vostres preguntes, les que considereu adients, eh? Doncs aquesta entrevista és una iniciativa per part del Casal Català de Brasil, o Catalònia, del qual soc president, però a més, aquesta entrevista és un resultat d'una altra entrevista que Jordi Castellà va fer fa un parell de setmanes al punt de trobada del Casals en xarxa, al qual agraeixo la participació, no? I va ser gràcies a aquella entrevista en què Jordi Castellà va explicar, o que explicarà avui, que l'entrevista d'avui és possible, serà possible. Doncs, molt bé. Avui tenim amb nosaltres Jordi Castellà, autor del llibre La Via Nacions Unides, per fer, per fer efectiva la independència de Catalunya. I de què tracta aquest llibre? Doncs és un llibre de recerca jurídica, sobretot jurídica, històrica, que mostra una via, diguem-ne, verda, la qual, anomenada la via guineana, del qual en Jordi ens parlarà avui, que és una via per efectivar la independència de Catalunya i el reconeixement internacional de la nació catalana. De quines maneres? Doncs de manera legal, pacífica, democràtica, a la llei, amb l'empara de les Nacions Unides. Doncs Jordi Castellans, comissionat del Consell de la República pel Pacte Nacional pel Reconeixement Internacional de la Nació Catalana. Aleshores, avui parlo amb un advocat, escriptor polític i, sobretot, un apassionat per la història i la llibertat de Catalunya. Jordi, molt de gust, benvingut a l'entrevista d'avui. I jo el començo, Jordi, amb una pregunta que segurament t'hauran fet moltes persones, no? Doncs abans d'endinsar-nos en aquell llibre, d'acord? En el tema d'aquell llibre, en què parles de la via guineana, i la qual ja ens explicaràs més, durant els anys més calents del procés independentista, és que no s'ha arribat mai a tenir en compte aquesta via guineana. I què és aquesta via? Bé, la pregunta és molt oportuna, perquè jo quan vaig començar a estudiar aquesta via, el primer que vaig fer doncs, és documentar-me dels diferents processos d'independència que havien tingut altres nacions. I vaig adonar-me doncs, que només a Europa hi ha hagut 14 processos d'independència des de l'any 1900, en poc més de 125 anys. Per tant, són unes xifres prou importants per un continent com l'europeu que està molt consolidat, oi? Però en els últims 100 anys hi ha hagut 14 independències. I al llarg del món, doncs, des de l'any 1945, hi ha hagut 80 processos d'independència. I aleshores jo vaig voler estudiar com és possible que tantes nacions hagin arribat a la independència i els catalans encara no. I vaig trobar la interessant paradoxa del procés guineà,
que va ser un procés legal, pacífic i democràtic, de la llei a la llei i amb traspàs de sobirania gràcies al dret internacional. I després vaig descobrir que els catalans érem els inventors d'aquest procediment. Justament els catalans vam ser els primers que l'any 1919 vam demanar a la Societat de Nacions el reconeixement de Catalunya per tal d'ingressar a la Societat de Nacions, que era l'organisme que es va crear en el Tractat de Versalles de 1919 per resoldre la Primera Guerra Mundial. Per tant, els catalans vam ser els primers a aixecar la mà i dir nosaltres volem ser els primers a ser reconeguts com una nació de ple dret dintre de la Societat de Nacions. Després, l'any 1945, ho van tornar a provar amb la Conferència Fundacional de les Nacions Unides i també vam ser els primers a la Conferència Fundacional de presentar un memoràndum amb una apel·lació per ser reconeguts com a nació. I el que volem fer ara és una tercera apel·lació davant de les Nacions Unides, ara que es compleixen 80 anys des de l'apel·lació del 1945, per tal de que Catalunya sigui reconeguda com a nació i el seu dret a l'autodeterminació i a la independència, que és un dret que no només pot exercir Catalunya, sinó tota la nació catalana sencera. De fet, hi ha molta gent que ho oblida, però Andorra ja és part de la nació catalana reconeguda a les Nacions Unides. És un estat membre reconegut per les Nacions Unides. Per tant, el que demanem a les Nacions Unides és que sigui reconeguda la resta de la nació catalana, començant per Catalunya, que és el territori més madur i més conscienciat a favor de la independència. I aquest reconeixement, Jordi, és un reconeixement que afecta només el Principat de Catalunya o que també s'adreça a totes les parts dels països catalans, com ara, per exemple, les Illes Balears o el País Valencià? Sí, idealment, nosaltres volem que sigui un dret reconegut a tots els territoris catalans, però, evidentment, aquest dret s'haurà de, diguéssim, utilitzar de forma progressiva. Cada territori té les seves dinàmiques i, per tant, suposo que el territori català de Catalunya serà un dels primers que si se'n reconeix aquest dret el faci exercir, però suposo que altres, com València o com Mallorca, doncs tampoc trigaran massa anys, si veuen que a Catalunya li va bé, a demanar també el reconeixement del dret a l'autodeterminació i exercir-lo. Sí, i ho pregunto perquè avui, clar, a Catalunya tenim la presidència sota el poder socialista i cosa la qual, doncs, des del punt de vista sobiranista no és una cosa gens interessant. Però al País Valencià la cosa, doncs, diguem-ne que Encara la pitjor. cosa és encara pitjor, no? En aquest cas, Sí, sí. Jordi, es podria arribar al cas en què Catalunya, un cop aconsegueixi aquest reconeixement, aleshores es dividi en país independent, formen de república, d'acord, o no sé què, i que el País Valencià, les Illes Balears, encara romanguin com a territoris espanyols. És possible, tot i que en el moment que hi hagi aquest reconeixement del dret a l'autodeterminació i independència de la nació catalana per les Nacions Unides en la seva Assemblea General, jo crec que tots els territoris s'espavilaran. I no m'estranyaria que marxéssim tots junts. De fet, seria el més sensat, perquè imaginar-se una València o unes Illes Balears dintre de l'estat espanyol, jo crec que per aquestes mateixes realitats seria una agonia, que jo crec que es voldran estalviar. Però bé, de moment, nosaltres hem de treballar perquè aquesta apel·lació arribi a les Nacions Unides i, com tu bé has dit, davant de governs autonòmics hostils a la independència i a l'autodeterminació, és molt important legitimar aquesta apel·lació per tal de que sigui presa en consideració. I això només ho podem aconseguir posant més adhesions a favor d'aquesta apel·lació que vots té l'espanyolisme al Parlament de Catalunya, al Parlament de València o al Parlament de Mallorca. I això és possible. Poso l'exemple, per exemple, de Catalunya. Catalunya té ara mateix 1.300.000 vots a favor de l'espanyolisme.
Bé, si nosaltres posem 1.600.000 o 1.700.000 vots, adhesions, o 2 milions d'adhesions, serà absolutament irrefutable que la majoria del poble català està a favor de l'autodeterminació i la independència. Per tant, idealment, és molt possible que si posem els mateixos adherits que van votar a l'1 d'octubre, puguem demostrar al món que la immensa majoria del poble català vol exercir el seu dret a l'autodeterminació i la independència, de forma legal, pacífica i democràtica. Molt bé, doncs abans de tornar al punt al qual m'agradaria moltíssim que tornés a parlar una mica més, no? Perquè crec que és un punt molt important, segurament que per tots els nostres assistents, la forma per la qual Guinea va doncs, beneficiar-se, no? De la via de Nacions Unides, no? I de la qual vostè exposa el seu llibre. I Jordi, hi ha un punt que em crida molt l'atenció i de moltes persones més, tant les que defensen el dret de Catalunya d'autodeterminar-se i de triar el seu futur, quant les persones que són contra, no? Les més espanyolistes que Franco, no? Aquí estem parlant de la via de les Nacions Unides, de la via de la descolonització, no? Un fet que suposa que un territori sigui una colònia. El fet de descolonitzar-se, això significa que ha estat durant un temps una colònia. Mm? I és el fet que suposa, en aquest cas, que Catalunya, en algun moment, hagi tingut o encara tingui característiques d'una colònia. Aleshores, Jordi, jo li faig aquesta pregunta. En quines formes Catalunya pot ser considerada una colònia? Bé, el dret internacional, per exercir el dret a l'autodeterminació, preveu dos vies diferenciades. Una és la via de la descolonització i una altra és la via del dret a l'autodeterminació de la resolució 2200 de 1966. Les dues vies són diferenciades pel fet de que la via de la descolonització és per aquells territoris, per aquells pobles que han sigut conquerits de forma militar o bé se'ls ha posat per la força doncs, l'autoritat d'una potència estrangera. És el cas, per exemple, de Catalunya, a la Guerra de Successió de 1714, on les seves institucions són anorreades i prohibides i s'imposa per la força les institucions de Castella. I aleshores, a partir de 1714, Catalunya deixa de tenir institucions pròpies i totes les institucions que té a partir de 1714 són institucions imposades per als governs, diferents governs espanyols que hi ha al llarg de la història. Doncs bé, els catalans, com els guineans, que van ser annexionats també per la força el 1777 per un tractat, el Tractat de San Ildefonso, que és un tractat absolutament espuri i antidemocràtic, perquè imposava el domini de l'estat espanyol, i justament Portugal va comerciar amb aquesta possessió que abans era de Portugal a canvi d'unes mines de plata que hi havia a l'Uruguai. Per tant, així es va ocupar Guinea Equatorial i es va colonitzar i es va administrar. Bé, Catalunya, una cosa semblant. El 1713, el Tractat d'Utrecht li dona la possibilitat a Felip V de quedar-se amb Catalunya i tota la corona catalana aragonesa, i això li permet guanyar la Guerra de Successió, perquè retiren les tropes austriacistes del continent i de la península Ibèrica i li faciliten l'ocupació militar tant de Barcelona com de Mallorca, que encara no havien sigut ocupades militarment. Per tant, el cas de Catalunya és un cas absolutament idèntic al de Guinea Equatorial. És un cas d'ocupació i conquesta militar. I després amb una colonització, perquè tota terra ocupada és colonitzada o torna a la llibertat. Aquesta és una màxima militar, perquè si tu ocupes una terra i la conquereixes, però després hi marxes, aquella terra i aquells pobles, de forma natural, es tornen a organitzar una altra vegada i tornen a ser sobirans.
Per tant, per impedir-ho, tots els estats ocupants creen un poder colonial compost per una administració pròpia que imposa unes lleis i imposa un exèrcit colonial i una policia colonial i una justícia colonial que impedeix que aquell territori torni a la llibertat. És justament per aquest motiu per el qual Catalunya no ha pogut ser independent, perquè aquest poder colonial que s'ha imposat des del 1714 ha desarmat els catalans i ha fet impossible que els catalans es poguessin organitzar i tornar a ser lliures. Per tant, el que hem de fer és denunciar aquesta realitat colonial que pateix Catalunya amb un espoli de més de 20.000 milions d'euros, amb una justícia colonial que discrimina la llengua i la cultura catalana i persegueix la dissidència independentista, com s'ha demostrat en el procés, i amb uns governs espanyols que retallen la sobirania del poble català i fins i tot posen en perill la viabilitat de la mateixa autonomia. Vosaltres heu de pensar que l'autonomia catalana està a punt de col·lapsar perquè no té els recursos necessaris ni tan sols per fer front a les migrades competències que té. Per tant, estem en una situació de molta dificultat que només pot resoldre la independència de Catalunya. I això ho hem de fer saber a les Nacions Unides perquè el dret internacional ho permet. Hem de pensar que l'article 1.2 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides diu que tots els pobles són iguals i tenen dret a la lliure determinació. Per tant, no hi ha pobles de primera, de segona i de tercera. Tots els pobles tenen el dret a la llibertat i a administrar-se sobiranament. El que passa és que el poble català, ja el 1919 i el 1945 va fer diferents apel·lacions, però totes van ser sabotejades per l'estat espanyol. Ara és el moment, amb una conjuntura internacional polaritzada, per aconseguir el favor de les Nacions Unides i de la majoria dels estats membres, perquè no cal una unanimitat per ser reconegut el dret de l'autodeterminació i la independència de Catalunya. Només en 128 dels 193 estats ja seria suficient. Per tant, les 2/3 parts. I això vol dir que tota la Unió Europea, per posar un exemple, podria votar en contra. L'Europa dels 27 podria votar en contra i Catalunya seria reconeguda igualment. Per tant, és una oportunitat històrica que la polarització actual, mundial, hem d'aprofitar i hem de posar damunt de la taula. De fet, si llegiu les notícies, veureu com Palestina, cada dia que passa, recull nous reconeixements internacionals. I ja en porta 147. I al setembre pot tenir el reconeixement internacional d'Anglaterra, de França, del Canadà i fins i tot d'Andorra, que és l'únic estat de nació catalana que tenim a les Nacions Unides. Per tant, aquesta via existeix, aquesta via serveix per arribar a la independència de forma legal, pacífica i democràtica i els catalans també l'hem d'aprofitar. Vostè ha dit que anteriorment ja s'hi havia presentat dues apel·lacions perquè Catalunya pogués exercir aquest dret a l'autodeterminació i que amb dues apel·lacions van ser rebutjades gràcies a l'esforç de l'estat espanyol. I ara s'està a punt de fer una tercera apel·lació. Com creu vostè que els ciutadans, nosaltres, hauríem de reaccionar amb optimisme o pessimisme? És a dir, li explico. Quins punts tindria avui Catalunya per sortir-se'n? Quins arguments? I vostè creu que els tocs d'atenció recents de la mateixa ONU, no? O contra Espanya, no? Pel seu tracte durant el 1 d'octubre, durant el dia de la votació del 2017, creu vostè que això podria ser un bon argument per Catalunya en aquesta tercera apel·lació? Bé, jo crec que si es presenta una apel·lació a les Nacions Unides i està patrocinada per alguns estats membres, jo crec que tindria que tenir molt suport
ports internacionals. Hem de pensar que les 2/3 parts dels estats membres de les Nacions Unides són excolònies. Brasil també va ser una colònia portuguesa, en aquest cas. Estats Units va ser una excolònia britànica. La Índia va ser una altra excolònia britànica i la Xina també va ser una altra excolònia britànica, japonesa, etc. Per tant, hi ha moltes nacions que han sigut excolònia i si nosaltres els expliquem la nostra realitat, que fa 300 anys, una mica més de 300 anys, doncs que estem sotmesos per la força d'una ocupació militar absolutament il·legítima, doncs jo crec que molts països simpatitzaran amb la causa catalana. Però ho hem d'explicar així. Si nosaltres anem dient que Catalunya som una autonomia, que som part d'Espanya i que som una minoria nacional que volem independitzar-nos per viure millor, naturalment ningú comprarà aquesta idea, perquè ho veuran com un egoisme d'aquella regió rica que no vol pagar la seva solidaritat amb les pobres. Però nosaltres no som una regió rica d'Espanya que es vol independitzar per viure millor. Nosaltres som una nació ocupada i conquerida per les armes que necessita la independència per sobreviure en aquest món on si no tens un estat desapareix la teva llengua, la teva cultura, les teves tradicions i la teva forma de ser. Per tant, no és un caprici, és una necessitat vital del poble català per no desaparèixer. I en aquest sentit, Jordi, vostè parla doncs, de tots aquests moviments al voltant d'aquesta tercera apel·lació, però clar, que perquè això se'n surti és important que hi hagi una base de suport, no? Una base de suport. I en aquest sentit, Necessitem 128 països que donin suport a aquesta apel·lació perquè sigui mhm, reconegut el dret a l'autodeterminació i la independència a l'Assemblea General de les Nacions Unides. És una feina ingent, exacte. En aquest sentit, vostè parla d'un suport, d'un recolzament internacional, però en aquell moment anem-nos cap a Catalunya, no? Cap a l'interior, en què hi ha un moviment pel pacte nacional, no? Com vostè podria descriure aquest pacte? Què farà? De què tracta? Com és? Bé, la idea és que aquesta sigui una causa comuna que plegui tots els catalans del nord i del sud, de l'est i de l'oest, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó i l'Alguer, si convé, doncs per tal de que nosaltres posem damunt de la taula l'Assemblea General de les Nacions Unides doncs, que hi ha una realitat nacional que està sotmesa per la força i que per sobreviure, per no extingir-se, necessita un estat. O necessita diversos estats, idealment una república confederal catalana composta doncs, per totes les parts de la nació. Però si no, diferents estats, cap problema. Bé, això evidentment necessita d'un pacte de tota la nació, de totes les entitats de la societat civil que participin i que ajudin a recollir adhesions a aquest pacte. Aquest pacte es presentarà, esperem, la primera setmana de setembre, si Déu vol, i convidarà a totes les entitats civils de Catalunya, València, Mallorca, Catalunya Nord i l'Alguer doncs, a participar en aquesta campanya de recollida d'adhesions per portar a les Nacions Unides aquesta petició. Idealment, volem també que participin tots aquells simpatitzants de la causa catalana a nivell internacional, que siguin els nostres ambaixadors civils internacionals i que ajudin a recollir aquestes signatures, que seran per via telemàtica i que, per tant, serà molt fàcil compartir per WhatsApp i per correu electrònic, per tal de que no sigui un problema adherir-se i col·laborar amb aquesta campanya. I volem que sigui una campanya multimilionària que reculli milions d'adhesions. Si podem recollir 10, 15, 20 milions de persones a tot el món que donin suport a aquesta causa, com les Nacions Unides podrien rebutjar aquest desig, aquest anhel de llibertat i de reconeixement dels catalans. Molt bé, i en Per aquest això sou tan importants, els brasilers, perquè podeu ser, vosaltres, que sou més de 200 milions de persones, si no estic errat, podeu ser molt importants
doncs, per fer un tsunami de solidaritat internacional que arribi fins a les Nacions Unides i que sigui imbatible. Aquesta vegada els catalans ens hem d'aliar amb tota la bona gent del món que creu en la democràcia, l'autodeterminació dels pobles i la llibertat de totes les nacions a poder ser en llibertat el que vulguin ser. Segur que al Brasil es trobarà molta gent que, des d'aquest punt de vista, donarà suport a aquest pacte nacional. Però, Jordi, eh, aquí vostè parla, em sembla, me fa l'efecte que vostè parla des del punt de vista civil. S'ha de tenir en compte el punt de vista dels poders polítics. I aquí parlo dels partits. Com es pensa aplegar totes les corrents de l'independentisme per tal de bastir doncs, un momentum favorable a aquest pacte nacional? I aprofito per posar aquí una altra pregunta, una segona pregunta, que és, entre totes aquestes corrents hi tenen cabuda tots els partits sobiranistes, aquí parlo des de, des de la CUP fins a l'Aliança Catalana. Sobretot Aliança Catalana, que és un partit que, eh, per unes raons que m'agradaria que vostè ens expliquessis una mica més, que és un partit que, no, que sembla que no tingui un suport eh, total, general, dins del sobiranisme, d'acord? Doncs m'agradaria entendre una mica més com és que unes persones diuen que a favor de la independència tothom, amb l'excepció d'Aliança Catalana, perquè Aliança Catalana és un partit eh, que també lluita, no? Per la independència de Catalunya. Aleshores, és una mica difícil de quadrar-ho tot, que hi hagi aquesta mena d'exclusió per part d'uns partits sobiranistes envers un altre partit perquè tenen idees diferents. Com podríem entendre aquest context? Bé, si entrem amb el pim-pam-pum polític, no arribarem mai a la independència. Això ho hem de tenir claríssim. Els partits polítics rivalitzen pel poder i tots troben alguna cosa per no compartir el poder o per criticar l'oponent. Per tant, si entrem en el pim-pam-pum polític, mai ens aclarirem. Nosaltres, per aquest motiu, el Pacte Nacional volem que estigui format única i exclusivament per la societat civil. I volem que els partits polítics li donin suport, però de forma externa. Perquè d'així, d'aquesta forma, el lideratge el tindrà la societat civil i no tindran l'excusa, els partits polítics, per dir no, nosaltres li donaríem suport, però clar, hi ha aquells que no ens agraden, que són de dretes o que són d'ultradreta o que són super d'esquerres o molt d'esquerres o comunistes o no sé què, i aleshores no li donem suport. Per tant, nosaltres, el Pacte Nacional serà per la societat civil, s'hi adherirà a la societat civil i els partits polítics, si li volen donar suport, benvinguts seran, però no formaran part del Pacte Nacional. És la manera d'evitar entrar en el pim-pam-pum polític que tant de mal ha fet durant el procés, sobretot a partir de l'1 d'octubre. De fet, hem de recordar que l'1 d'octubre es fa gràcies a la coalició de Junts pel Sí, aquella coalició que agafa Esquerra i Junts i diu anem a fer una cosa conjuntament perquè ens necessitem units per fer aquest pas tan determinant, tan transcendental que era el referèndum d'autodeterminació. Per tant, aquesta vegada superarem el pim-pam-pum polític i el que farem és que si els polítics s'hi volen adherir de forma personal, ho puguin fer. Si ho volen fer en forma de partit, també, però no que siguin els organitzadors i els líders del Pacte Nacional. Això ho reservem a la societat civil, que segur que no trobarà cap esquerda per barallar-se per aquestes qüestions ideològiques que sempre fan malbé qualsevol projecte polític transversal i unitari. Molt bé. Aquí estem parlant des del punt de vista del sobiranisme, però clar, que no tots poden resoldre
tenint en compte només una part d'aquesta d'aquest context, no? D'aquesta situació, perquè també s'ha de tenir en compte l'altre costat, l'altre grup, que és precisament representat per les forces doncs, més espanyolistes, ja siguin d'esquerres o de dretes, no? I aquí estem parlant sobretot de les forces dels partits que van donar aleshores el seu suport a l'aplicació de l'article 155, no? 155, 155. Exacte. I, clar, és una oposició molt forta, i en aquest sentit, Jordi, com creu vostè que s'hauria d'aconseguir d'obtenir la legitimitat necessària per anar endavant les instàncies internacionals? Bé, això és molt fàcil. Nosaltres hem de pensar que l'espanyolisme té una representació molt petita, d'1.300.000 persones. El problema de l'independentisme d'avui és que 1 milió de persones es van quedar a casa. Si aquest milió de persones haguessin anat a votar, l'independentisme hagués guanyat les eleccions. I avui tindríem un president independentista, com va passar amb el president Puigdemont, després amb el president Aragonès i després, perdó, el president Torra i després amb el president Aragonès. Per tant, el problema és que els ciutadans estan decebuts amb el paper que han jugat els partits polítics i volen castigar-los doncs, per la seva manca de diligència a l'hora de portar la independència de Catalunya. Hem de pensar que l'últim president independentista, en Pere Aragonès, va prometre culminar el procés d'independència a la sessió d'investidura. I el que va acabar fent és eleccions anticipades. No culminar la independència, va fer eleccions anticipades, tot i que sabia que les perdia. I tot i que sabia que l'independentisme perdia aquelles eleccions, pel malestar que hi havia en el bloc independentista. Per tant, si els 2.200.000 que van votar l'1 d'octubre signen a favor del dret a l'autodeterminació i la independència i a favor d'aquesta apel·lació, l'espanyolisme no té suport suficient social per rebatre això davant de les Nacions Unides. És aquesta la nostra gran avantatge, que per la via del dret internacional no ens poden guanyar. Fins i tot hi ha espanyols que viuen a Catalunya, que se senten espanyols, que preferirien una Catalunya independent, perquè saben que tindria més recursos econòmics i millors serveis pels seus fills. Perquè el fet de que tu visquis en una Catalunya independent no vol dir que tu, si ets espanyol, hagis de marxar. Tu pots ser espanyol, francès, portuguès, brasiler i viure a Catalunya com a resident. No has de renunciar ni a la teva nacionalitat, ni a la teva casa, ni a la teva feina. Simplement viuràs en un estat on tindràs la residència indefinida i podràs viure i tenir la teva nacionalitat igual que ara la tens, sense cap tipus de problema, però amb el benefici de millors serveis i amb el benefici d'un estat més modern i més ben organitzat, perquè segur que els catalans no deixarem perdre l'oportunitat de fer un estat millor el dia que siguin independents. Nosaltres tornarem a aquest punt de la nacionalitat i fins i tot al punt dels passaports. És a dir, que en aquest cas ni el govern espanyol podria sortir-se'n. Bueno, el govern espanyol, el dia que Catalunya es faci un traspàs de sobirania, perquè així es va fer la independència de Guinea Equatorial, un 12 d'octubre de 1968, l'estat espanyol, després de veure l'any 65 com es reconeixia el dret a l'autodeterminació i la independència de Guinea Equatorial a l'Assemblea General de les Nacions Unides, doncs va intentar impedir la independència diplomàticament, però no es van sortir i va acabar permetent un referèndum d'autodeterminació vinculant el 1968 i després unes eleccions constituents de la República de Guinea Equatorial. I un cop es van resoldre aquestes eleccions, va fer el traspàs de sobirania al nou president de la República de Guinea Equatorial un 12 d'octubre de 1968. I aleshores, doncs, la naixent República de Guinea Equatorial doncs, va obtenir tota la sobirania que fins a aquell moment ostentava l'estat espanyol. Per tant, els espanyols que visquin aquí a Catalunya podran triar
si volen ser o no volen ser ciutadans de Catalunya, sobirans de Catalunya, nacionals de Catalunya. Però si no ho trien de forma expressa, doncs seran, com ara, ciutadans espanyols. I això no canviarà mai, perquè ells són ciutadans espanyols. Som els altres els que passarem a ser una altra cosa. Però si ells no diuen el contrari, continuaran sent ciutadans espanyols. I tindran la residència automàtica indefinida a la Catalunya perquè són ciutadans doncs, arrelats a Catalunya. Per tant, no hi ha cap problema. Això ja ha passat amb moltes independències, per exemple, la de Brasil, i sempre s'ha trobat solucions per tal de que els nacionals d'aquell estat doncs, puguin viure doncs, en el nou estat. Això no és un problema. De fet, jo estic absolutament convençut de que les relacions entre Catalunya i Espanya d'aquí 20 o 30 anys, quan siguem ja independents, seran tan fraternals i tan properes com les de Portugal i Brasil. Estic absolutament convençut. Així esperem. Uh, Jordi, ara que estem parlant de traspassos de sobirania i de poder, em ve ara al cap una pregunta sobre els nous lideratges, no? Fins a aquell moment estàvem parlant de lideratges com ara Quim Torra, Pere Aragonès, Carles Puigdemont, Artur Mas, però és important que hi hagi una renovació, una nova etapa, nous lideratges polítics, no? Vostè creu que aquests nous lideratges, aquests nous líders, no? Que podran concórrer al poder a les pròximes eleccions a Catalunya, vostè creu que aquests nous líders veuran la via de les Nacions Unides com una oportunitat mai explorada? I és que també alhora em ve al cap la següent pregunta, perquè sembla, pel que fa al tema de les Nacions, de la via de les Nacions Unides, de la via guineana, sembla que vostè sigui l'única persona o una de les úniques persones que en parlin d'aquest tema. Doncs en aquest cas, com veu vostè aquest tema de cara als pròxims anys, no? Sobretot si tenim al Parlament de Catalunya un nou lideratge i sobretot un lideratge sobiranista. Bé, jo crec que els lideratges els ha de triar el poble. Jo crec que nosaltres ara ens hem de centrar en la societat civil. Quan arribin les eleccions, que són el 2027, les eleccions al Parlament de Catalunya, si no hi ha un avançament electoral, que sempre és possible, però que en principi ens ha dit el president Illa que serien el 2027, en el seu moment ja es presentaran els partits polítics que toquin i ja defensaran el que creguin convenient. Jo el que sí que estic convençut és que si nosaltres som capaços de presentar aquesta via i aquest pacte nacional al setembre, a primers de setembre del 2025, estic absolutament convençut de que serà un èxit, que tindrà moltíssimes adhesions i si és un èxit passarà com el 2009 amb les consultes populars d'Arenys de Munt, que ningú les volia, ningú les apadrinava políticament, però que quan van veure que era un èxit de la societat civil, es van plegar de braços i van donar suport a la via que van presentar doncs, aquell col·lectiu de persones d'Arenys de Munt. I, per tant, aquí passarà el mateix. Estic convençut, quan hi hagi centenars de milers, milions d'adhesions al Pacte Nacional, estic absolutament convençut que tots els partits polítics prendran seriosament aquesta via i la impulsaran i també doncs, la faran seva en els seus programes polítics i electorals. No en tinc cap mena de dubte. Ara potser ho miren amb estranyesa, potser ho miren amb reticència, potser ho miren amb ignorància, però en el seu moment, quan el poble li doni el seu suport i la seva adhesió, la veuran com una via necessària i no podran jugar en contra. Estic absolutament convençut. Per tant, depèn de la societat civil que tots aquests partits polítics es renovin les seves idees i també, si cal, les seves persones. I un altre cop, tornant al punt del traspàs de sobirania, de poders, suposem, Jordi, que Catalunya
aconsegueixi d'obtenir dues parts de tres del suport necessari a l'Assemblea General de les Nacions Unides, no? I que sigui aprovada llavors una resolució favorable al reconeixement de la nació i la conseqüent independència catalana. En aquest cas es produiria un traspàs de la sobirania o no? Bé, Sí? en aquell moment el que passaria és que una organització supranacional, supraestatal, com és les Nacions Unides, on Espanya forma part des de l'any 1955 i que té un dret internacional que és d'aplicació obligatòria, d'acord amb l'article 10.2 de la Constitució espanyola, el que li estaria dient és que Catalunya sí té dret a l'autodeterminació i a la independència. I això en què vincularia l'estat espanyol? Doncs que estaria obligat constitucionalment per l'article 10.2 i per l'article 96 de la Constitució espanyola a respectar aquesta resolució de les Nacions Unides. Per tant, Espanya tindria un problema grandiós. Primera, perquè tindria una organització supraestatal que l'obliga a reconèixer el dret a l'autodeterminació de la nació catalana i segona, perquè tindria doncs, una efervescència de milions de catalans que veurien el seu reconeixement per fi confirmat per als organismes internacionals. Per tant, Espanya tindria un problema irresoluble, perquè a partir d'aleshores no guanyaria ni una sola elecció a Catalunya. Perquè amb quina cara es presenta el PSC o el PP o a Vox a Catalunya dient que no teniu dret a votar per la vostra llibertat quan les Nacions Unides us diuen que sí. Amb quina cara es presentarien a unes eleccions dient això? I qui els donaria suport? Jo crec que això seria absolutament decisiu i determinant, com ho va ser en el cas de Guinea Equatorial. Guinea Equatorial tenia Franco en contra de la independència, però va trigar 3 anys només a doblegar-se-li el braç i a permetre un referèndum d'autodeterminació. Per tant, jo estic absolutament convençut que ja sigui amb un referèndum d'autodeterminació pactat amb Espanya o ja sigui amb un traspàs de sobirania, com es va passar amb Marroc. Marroc també es va independitzar d'Espanya l'any 1956 amb un traspàs de sobirania directa, perquè des de les Nacions Unides es va entendre que aquesta nació havia sigut colonitzada per Europa durant segles i que això no tenia cap tipus de sentit i, per tant, que se li havia de retornar la sobirania. Doncs bé, ja sigui per un referèndum o per un traspàs directe, és evident que si hi ha un reconeixement internacional, Espanya es resistirà, perquè és la seva naturalesa resistir-se als canvis, però al cap d'un, 2 o 3 anys doncs donarà el seu brat a torça i Catalunya podrà ser sobirana i podrà ser independent, si així ho volen els seus ciutadans. I se suposa que en aquell moment tan important, tan capital, se suposa que sigui necessària l'organització, que hi hagi una estructura de control territorial, no? Prèvia. No, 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 no. No, no, no. El control territorial només és necessari quan hi ha una independència per la força. O sigui, per exemple, el cas dels Estats Units d'Amèrica o el cas de Cuba, evidentment, ells derroten a Espanya i aleshores imposen un control del territori que els permet, doncs, després ser independents. En el cas d'un traspàs de sobirania, és l'estat espanyol qui traspassa la sobirania d'aquell territori i, per tant, és a partir del moment que es produeix el traspàs de sobirania, en el moment que aquell territori és sobirà. I, per tant, és a partir del traspàs de sobirania quan ha de controlar el territori, no abans. Perfecte. Creu vostè que, i aquí que estem parlant del control de territori, vostè creu que el 3 d'octubre de l'any 2017 Catalunya va estar molt a prop d'obtenir aquest control territorial amb tantes i tantes i tantes persones al carrer o encara estava molt lluny d'això? El control de territori és una altra cosa. El control de territori no és una manifestació. Què és? El 3 d'octubre hi va haver una vaga general amb una manifestació milionària, espectacular, però això no és un control del territori. El control del territori és controlar els ports, aeroports, les fronteres
controlar els bancs amb un banc central, controlar la policia, controlar els serveis d'intel·ligència, controlar l'exèrcit, si entens. Això és el control del territori. L'administració pública, controlar que l'administració pública única i exclusiva sigui la teva, el mateix amb la justícia, i això no es va produir el 3 d'octubre. Per tant, això arribarà indefectiblement el dia que hi hagi un traspàs de sobirania, perquè l'opció d'obtindre el control del territori per la via de la força jo crec que és una opció absolutament irrealitzable per un poble pacífic, pacifista i desarmat com el català. Molt bé. I dins aquest context, Jordi, del reconeixement internacional de la nació catalana, de la independència de Catalunya, de quina manera es podria establir una relació entre això i l'actual situació dels exiliats polítics? És a dir, vostè creu que només a partir d'aquest dia en què els reconegui Catalunya com un país independent, només a partir d'aquell dia, totes aquestes persones, aquests polítics exiliats, podran obtenir la seva amnistia? O creu vostè que això arribarà abans? Bé, ja s'ha fet i aprovat la llei d'amnistia, ha anat al Tribunal Constitucional, l'ha validat. Per tant, idealment, només depèn dels tribunals de justícia aplicar-la. Mentre els tribunals de justícia, especialment el Tribunal Suprem, sigui manifestament hostil a la causa catalana, doncs és bastant improbable que arribi l'amnistia absoluta com era la intenció de la llei. I, per tant, és bastant complicat aventurar què pot passar. Tot i així, no seria estrany que abans de la independència ens donessin algun peixet. I això podria ser alguna recompensa per no ser independents. Heu de pensar que els espanyols tampoc són idiotes. En el moment que les Nacions Unides reconeguin el dret a l'autodeterminació, ja no ens picaran amb el pal al cap i ens donaran pastanagues. I una de les pastanagues que ens poden treure pot ser la de l'aplicació de la llei d'amnistia o, per exemple, doncs un finançament singular més adequat a la realitat econòmica de Catalunya. Això també ho van fer amb Guinea Equatorial. Heu de pensar que l'any 1963 Guinea Equatorial serà la primera autonomia d'Espanya després de la Guerra Civil, quan Franco havia eliminat l'autonomia de Catalunya i del País Basc durant la Guerra Civil. Per tant, és més que segur que Catalunya doncs, rebrà moltes pastanagues per no marxar, un cop tingui reconegut el seu dret a l'autodeterminació. Perquè dependrà de nosaltres, dels catalans, exercir-lo i exercir aquesta pressió amb l'estat espanyol. Per tant, estiguem preparats, perquè ens adularan i ens estimaran com mai ho han fet en la seva història. Tal com es va fer l'any 2017, no? En què si li van donar moltes pastanagues com aquestes a Catalunya, no? I que va arribar el 10 d'octubre i l'aleshores president, molt honorable president Carles Puigdemont va anunciar que es faria un pas enrere, no? Per tal de fer seure l'estat espanyol a negociar. I anys després, Carles Puigdemont va admetre que va ser un error. Sí, perquè el problema que va tenir el president Puigdemont és que el 10 d'octubre ell no tenia suport internacional. I com no tenia suport internacional, va voler esperar 17 dies, fins al 27 d'octubre, per veure si aquest suport internacional es manifestava. Però hem d'aprendre una lliçó de la història. El suport internacional no depèn d'una petita nació. El suport internacional depèn de la conjuntura internacional. I, per tant, Catalunya no pot imposar el momentum internacional. No li pot imposar, per exemple, als Estats Units o a Rússia o a Xina el moment per ser reconeguda. Catalunya serà reconeguda en el moment que aquests estats els convingui. I no quan li convingui a Catalunya. Això és el primer que hem d'entendre. Això no funciona de la manera que ells pensaven. Per tant, aquells 17 dies van demostrar que Catalunya no podia imposar l'agenda
a les potències internacionals. Que això no funciona així. Tu, si vols el reconeixement internacional, anteriorment has d'haver parlat amb aquestes potències i has d'haver acordat les condicions del reconeixement. I si no has fet aquesta tasca bilateral prèvia, és molt difícil, molt improbable que tinguis cap reconeixement, perquè gràcies a amore ningú regala res en aquesta vida, i menys els estats. Per tant, abans has de fer una tasca diplomàtica molt important de pacte i d'acord amb les 193 nacions que componen les Nacions Unides. I has d'aconseguir com a mínim 128 suports internacionals. I aquesta tasca internacional, el dia 1 d'octubre, no estava realitzada i no hi havia aquests suports internacionals compromesos. Per això el dia 10 d'octubre doncs, es va suspendre la declaració d'independència per veure si en uns dies es podien obtenir. Però es van donar compte de que això no era tan fàcil i que no es podia fer tan ràpid. Això demana una tasca d'interlocució internacional de dies, de mesos, d'anys, fins i tot, per aconseguir el suport internacional. Això no és una tasca que es faci d'un dia per un altre. Palestina té 147 reconeixements, sí, però porten moltes dècades treballant diplomàticament aquests reconeixements. I el Sàhara Occidental també té 89 reconeixements internacionals, però ho han treballat durant moltes dècades. No és una qüestió, no és una flor d'un dia. I si entenem això, i entenem que la conjuntura internacional facilita el reconeixement internacional, en el seu moment Guinea Equatorial va aconseguir amb només 6 anys el reconeixement internacional gràcies especialment a la Guerra Freda. Ara estem en la Segona Guerra Freda, això pot facilitar la polarització, pot facilitar el reconeixement de Catalunya a molts estats. I, per tant, és ara un bon moment per plantejar-ho davant de les Nacions Unides i per fer aquesta interlocució, perquè podem tenir èxit. Ara sí, ara és un bon moment per tenir èxit. Això li anava a preguntar, Jordi. Vostè creu que avui som en un bon punt per demanar aquest reconeixement? És a dir, el context social, el context polític arreu del món afavoreix Catalunya. Totalment. Heu de pensar, per exemple, que Espanya reconeix a Palestina l'any passat, el 2024, juntament amb Irlanda, i que ara, al setembre del 2025, doncs França, Andorra, Canadà, Regne Unit, Malta i un grapat de països més, fins a 15 països de cop, poden reconèixer Palestina. Això què ens demostra? Doncs que el reconeixement previ a la independència és possible, encara avui s'aplica, Palestina és una bona demostració, i els catalans doncs, podem demanar aquest reconeixement. I a més amb l'avantatge de que no cal fer una guerra. Els palestins, per desgràcia, doncs, van cometre l'error d'agafar les armes i de provocar doncs, tot el dolor que ha provocat aquesta guerra de Palestina. Però els catalans no agafarem les armes. I de forma legal, pacífica i democràtica podem apel·lar a les Nacions Unides i al reconeixement del dret internacional. Igual que ho fa el poble palestí. I el podem obtenir. I en aquest context, Jordi, Però ens hi hem de posar. sí. Però ens hi hem de posar. En aquest context, Jordi, Ens hem d'espavilar. vostè ha esmentat una cosa, una informació molt interessant quan vostè ha esmentat la, les tasques diplomàtiques, no? Per tal de dur a terme doncs un reconeixement com aquest. En aquest context, en aquest sentit, Jordi, de quina manera vostè veu que està constituïda aquesta xarxa de contactes? És a dir, um, aquí s'han de tenir en compte totes les estructures possibles. És a dir, totes. Fins i tot des del Departament de Relacions Exteriors del Govern de Catalunya. D'acord? La que té el reconeixement oficial, no? Dins Catalunya. Però ja sabem que el govern avui és un govern que no és gens a favor de la independència de Catalunya, no? Aleshores, s'ha de tenir en compte altres entitats. I en aquest sentit, nosaltres parlem del Consell de la República. Però
a més del Consell de la República, quines altres entitats n'hi ha, d'acord, que tinguin aquesta capacitat de diàleg a nivell internacional i a nivell diplomàtic? Bé, tenim moltes entitats, per sort, que representen la societat civil catalana i especialment la sobiranista. Tenim el Consell de la República, liderat per en Jordi Domingo, però tenim també l'ANC, liderada per en Lluís Llach. Tenim també l'Òmnium Cultural, liderat per en Antic. Aleshores, tenim altres entitats, com la Plataforma per la Llengua, que també han plantejat davant de les Nacions Unides la discriminació i la repressió de la llengua i cultura catalana i que han obtingut doncs el recolzament internacional per la protecció d'aquesta llengua i d'aquesta cultura. Bé, totes aquestes organitzacions i més en el Pacte Nacional han de facilitar doncs, una feina horitzontal de col·laboració per tal de que arribi aquesta apel·lació amb la màxima força possible. Nosaltres tenim una societat avançada. Catalunya és una societat del primer món. Té universitaris prestigiosos, esportistes prestigiosos, científics prestigiosos, professionals prestigiosos. I tot això ho hem de posar en valor. I tots aquests han de ser ambaixadors de la causa catalana. I jo crec, i estic absolutament convençut, de que moltes nacions del món, quan escoltin les nostres reivindicacions i les nostres argumentacions, seran favorables a reconèixer Catalunya. Imagino idealment que Brasil, que és un poble molt compromès i que va patir, doncs, com Catalunya avui pateix el colonialisme i l'imperialisme, doncs voldrà ser solidari amb un poble que porta més de 300 anys ocupat i colonitzat per la força. I Brasil no és un poble petit, són més de 200 milions de persones. Idealment, podria tenir una repercussió molt gran a les Nacions Unides que un poble de la magnitud de Brasil i del seu potencial present i futur donés recolzament a la causa catalana. Podria ser revolucionari, que fos així. Per tant, és molt important que aquesta entrevista, si pot ser, la traduïm al portuguès. És molt important que arribi als partits i a la societat civil brasilera i també a la colònia catalana i que fem proselitisme de la causa catalana, que és una causa de solidaritat, de llibertat i d'anticolonialisme. Un colonialisme que encara avui existeix, on les potències, diguéssim, més grans i més fortes del món volen imposar per la força la seva autoritat a altres nacions més febles. I això és contrari al dret internacional. Com és contrari al dret internacional impedir el dret a l'autodeterminació dels pobles més febles de la humanitat. Molt bé. Aquí vostè ha esmentat, a més del Consell, l'ANC, l'Òmnium, Plataforma per la Llengua, però dins del Consell, és a dir, no pas dins del Consell, però al seu voltant hi ha una xarxa de consells locals. Avui en tenim un representant del Consell Local de Vilamajor. De quina manera vosaltres us articuleu? Quines tasques es du a terme pel que fa a aquests consells locals? Quin és el seu paper dins Catalunya? Bé, el Consell de la República està format per diferents consells que estan repartits per tot el territori català. I aquests consells, evidentment, quan presentem el Pacte Nacional, seran importantíssims per fer arribar doncs, el formulari, per fer les signatures a tots els nostres simpatitzants. Idealment, ens agradaria molt que es mobilitzessin, com es va fer amb el Signe un vot per la independència el 2014, i es mobilitzessin doncs, perquè tothom pogués signar i donar el seu suport a la tercera apel·lació a les Nacions Unides. Per tant, els necessitarem. Heu de pensar que hem de recollir milions de signatures a Catalunya, perquè a Catalunya, a València, a tot arreu. Per tant, necessitarem la mobilització de tothom. I els consells locals seran absolutament imprescindibles i determinants per aconseguir-ho.
i aconseguir-ho en el mínim temps possible, perquè aquesta recollida de signatures no la podem eternitzar amb el temps. I, per tant, idealment, doncs, no hauria de durar més d'un any per poder presentar a les Nacions Unides aquesta gran apel·lació. Aleshores, es preveu, i aquí ens anticipem una mica a una de les pròximes preguntes abans d'acabar l'entrevista, que aquesta campanya de recollida de suport a nivell internacional tindrà una durada que es preveu que sigui d'un any. I aquí aprofito per preguntar-li, Jordi, pel calendari que des del comissionat està previst per tirar endavant el pacte nacional i si és compatible, clar, amb altres activitats, projectes que es puguin doncs, promoure dins Catalunya o dins o fora, no només Catalunya, no, però dels països catalans. Sí, sí, el Pacte Nacional pel Reconeixement Internacional de la Nació Catalana és compatible amb la defensa de la llengua, de la cultura i de la nació en tot el seu àmbit geogràfic i polític. Perquè nosaltres, en definitiva, el que intentarem és aconseguir doncs, la independència de la nostra nació. I, per tant, tot allò que faci avançar la nostra nació comptarà amb el nostre suport. És així. Nosaltres, idealment, sabem que tot això s'aconseguirà quan tinguem un estat. Però, fins que no arribi, evidentment, donarem suport a totes aquelles demandes socials que faci la nostra nació. I pel que fa al calendari, què podrem esperar? Bé, el calendari, si a la primera setmana de setembre podem presentar el pacte, idealment fins al proper setembre del 2026 s'haurien d'agafar les signatures, quantes més millor. Si podem arribar a aquests 2 milions o més de signatures, fantàstic, per tal de demostrar doncs, que la immensa majoria de la nació catalana està a favor de l'autodeterminació i la independència. Aquest és el principi. Evidentment, si tenim 1.700.000 o 1.600.000 o 1.500.000 i s'acaba aquest any, doncs continuarem. No ho deixarem córrer. Continuarem fins que les aconseguim totes. Evidentment, nosaltres ens hem fet un planejament en diferents fases. Començarem pels municipis més petits, que són més assequibles. També començarem doncs, per les xarxes socials, que són més fàcils d'enviar informació per tal de que la gent vegi un anunci en el Google, un anunci en diferents pàgines web que són de gran audiència doncs, a favor del Pacte Nacional, però, evidentment, també caldrà sortir al carrer, caldrà fer pobles i ciutats i, per què no, com es van fer les consultes del 2009 al 2010, doncs mobilitzar milers de voluntaris perquè no s'escapi un sol adherit a aquesta causa. Molt bé. I aquí anem-nos cap a la penúltima pregunta, Jordi. Eh, tal com jo li havia dit, que tornaríem al punt de, mm, del reconeixement internacional, de passaports. Doncs posem un exemple molt pràctic, d'acord? Molt concret. El Brasil, d'acord? En cas que el Brasil i altres països, o només el Brasil, reconegui Catalunya com a estat independent, d'acord? Aquest és el context hipotètic. Llavors, les Nacions Unides podria autoritzar l'emissió dels primers passaports vàlids per viatjar i entrar en aquests països? No és necessari, perquè les Nacions Unides és un organisme internacional col·lectiu que pot fer una resolució reconeixent el dret a l'autodeterminació, que pot fer una resolució incorporant Catalunya a les Nacions Unides, però el reconeixement entre estats és perfectament legal. I si Brasil demà reconeix Catalunya com a estat, podrà homologar els passaports catalans al mateix estat de Brasil.
I, per tant, podrà ser Brasil, de forma sobirana i autònoma i independent, la que faciliti doncs, que els catalans vagin al Brasil amb els pressuposts que hagi homologat doncs, els dos estats, el català i el brasiler. Per tant, no necessites que les Nacions Unides et donin permís. El reconeixement és bilateral, de la mateixa forma que Espanya doncs, té reconegut el passaport palestí, sense cap problema. I els palestins poden viatjar a Espanya amb el seu propi passaport, no necessiten el passaport israelià. Per tant, és una qüestió bilateral que no té cap problema, només és una qüestió de voluntat política. Si el president Lula volgués, podria reconèixer Catalunya i podria reconèixer també el passaport català, que en aquell moment doncs, li fessin arribar. Molt bé. I ara m'ha vingut una altra pregunta, Jordi. Quan nosaltres estàvem parlant d'entitats que, tal com el Consell de la República, doncs, treballa per internacionalitzar la causa catalana, el Consell de la República, Jordi, té cap mena de conversa, de relació amb amb les delegacions del govern a l'exterior? O es preveu que hi hagi una relació com aquesta? Pere, idealment seria fantàstic que poguessin tenir una relació directa amb les delegacions a l'exterior, però, com sabeu, el govern avui és un govern socialista, espanyolista i autonomista que impediria qualsevol relació amb el Consell de la República. Per tant, qualsevol simpatia, qualsevol conversa s'ha de fer des de la més estricta discreció i intimitat, Sí. perquè si no el funcionari corre el risc doncs, de ser sancionat, Mhm. ja que, en teoria, ha de rebre instruccions doncs, del govern illa. Evidentment. Ara per acabar, Jordi, un altre cop Brasil, i justament per aquesta raó jo li he convidat a aquesta entrevista a parlar davant la comunitat catalana al Brasil. Al Brasil hi ha el nostre casal, l'Associació Cultural Catalònia, i em consta que som el primer casal que fa aquesta mena d'invitació. Esperem que altres casals, els nostres companys, facin el mateix als seus països, evidentment. En aquest sentit, Jordi, per què vostè considera important, i jo diria fonamental, capital, el suport d'aquests casals catalans que hi ha a l'exterior? I què poden fer aquests casals per tal de fer difusió d'aquest suport? No, són molt importants perquè són un exemple de catalanitat i, per tant, són els nostres ambaixadors civils internacionals en aquests països on han anat a viure. I poden parlar de la història de Catalunya i explicar que ells són, per exemple, al Brasil, el mateix doncs, que eren els brasilers doncs, fa centenars d'anys. Doncs unes nacions, uns pobles ocupats i colonitzats per l'imperialisme europeu, portuguès en aquell moment. Els catalans no són gens diferents a tants i tants pobles del món que han sigut subjugats per la força del colonialisme i de l'imperialisme. L'única diferència és que nosaltres avui encara no ens hem pogut independitzar. Però esperem fer-ho algun dia. I ho volem fer de forma legal, pacífica i democràtica. No volem utilitzar les armes, no volem utilitzar la violència i la destrucció, perquè s'ha demostrat en tants i tants episodis de la història que això només porta mort, destrucció i patiments innecessaris. Avui, en una societat més evolucionada, amb un dret internacional i amb uns organismes internacionals que ho permeten, la independència de Catalunya podria fer-se simplement amb la bona voluntat de les nacions i amb la pressió internacional. Com es va fer a Guinea? És el nostre exemple a seguir. La independència de Guinea Equatorial és l'exemple que Catalunya hauria de transitar de l'autonomia a la plena independència amb un traspàs de sobirania legal, pacífic i democràtic. Perfecte. Doncs fins aquí hem arribat. Aquesta entrevista tan i tan interessant, molt i molt informativa. Jordi,
jo li convido a deixar el missatge, a llançar el missatge final a la nostra comunitat catalana que hi ha al Brasil, o que vulgui. Doncs m'agradaria que la comunitat catalana del Brasil acollís aquesta proposta i la fes seva. I si fos possible, que tot el que avui hem parlat ho poguéssiu subtitular en portuguès per tal de que la comunitat brasilera en general ho pugui escoltar o pugui entendre el que s'ha dit i puguin valorar la proposta catalana com una proposta de pau, de llibertat i de democràcia. Perfecte. Si la gent vol tenir més informacions sobre la tasca que es du a terme des del comissionat, des del Consell de la República, quines adreces estan disponibles per a aquesta gent? Bé, ara mateix estem treballant tota la qüestió de la pàgina web i properament esperem la primera setmana de setembre poder tenir ja enllestida la pàgina web. Però de moment, si es vol més informació, el que podeu fer és anar a Amazon, per exemple, i comprar el llibre de la Via Nacions Unides, que de moment només està escrit en català, però que idealment, doncs, també, per què no, podria estar escrit en altres idiomes, com el portuguès, doncs, que té molts parlants al món. I, per tant, doncs, jo sí que animo a totes aquelles persones que puguin tenir més interès en aquesta via doncs, a documentar-se. A Amazon hi ha dos llibres, La Via Guineana i La Via Nacions Unides, que són molt interessants i que espero i desitjo doncs, que siguin un èxit també de difusió, perquè pot servir doncs, per documentar i per argumentar aquesta via a totes les comunitats catalanes del món. Sense cap dubte. Bé, tal com jo havia dit al començament, si hi hagués temps, nosaltres obriríem un espai per a preguntes. Aquí tenim 5-10 minuts disponibles. Per tant, jo convido el senyor Jordi Ortiz del Consell Local de Vilamajor i la Tassana, que si hi ets aquí, Tassana, no ho sé. Bé, aprofiteu el dia d'aquest moment per fer les vostres preguntes a Jordi Castellà. Endavant. Jo et faria una pregunta molt ràpida. Un cop recollides les signatures i els suports de tants com en puguem recollir, ens adrecem amb una apel·lació a les Nacions Unides, als països que en conformen. Eh, Quina institució creus tu que hauria d'encapçalar aquest pas, no? O sigui, aquest pas perquè, de l'altra banda, doncs, reconeguin doncs, que hi ha una, una autoritat, no? Sí, A part de la idealment, societat civil. sí, no, idealment el pacte nacional hauria de ser la representació de la voluntat del poble català organitzada i hauríem de ser els membres del pacte nacional els que interlocutéssim amb les Nacions Unides i amb els estats membres. Naturalment, a ningú se li escapa que si aquesta recollida de signatures és un èxit, segurament hi haurà molts i molts representants polítics que també li donaran suport i que també doncs, voldran participar en aquelles converses que es puguin produir. Però, idealment, és el pacte nacional l'autoritat màxima d'interlocució internacional que hem previst en el futur. Fins que no tinguem doncs, un govern independentista. Evidentment, si hi hagués un govern independentista producte d'un avançament electoral, que podria passar, per exemple, doncs, per l'enfonsament del PSC-PSOE, tant a nivell d'Espanya com a nivell de Catalunya, podria passar, per què no, que l'any 2026 hi haguessin eleccions i les perdessin i hi hagués un govern independentista que volés encapçalar i defensar aquesta apel·lació davant de les Nacions Unides. Això seria també fantàstic. Però bé, idealment, això encara no ha succeït i, per tant, jo crec que
fins que no ho tinguem al sac i ben lligat, no ho podem donar per descomptat. Per tant, no Moltes gràcies. podem dir-lo blat. Exacte. De moment no diguem blat, de moment la societat civil presenta l'apel·lació, la defensa, i interlocuta amb els pobles i les nacions i les organitzacions internacionals. I si tenim el suport del Parlament i del Govern de Catalunya, doncs oli ni un llum. Però aquest supòsit encara avui no s'ha donat. Molt bé. Alguna... Jordi Ortiz, gràcies per la seva pregunta. Tassana, no sé si hi és aquí. És aquí o no? Mm, ens escolta? Sí, estic aquí, però no tinc una pregunta. Perfecte. Bé, Ara no sí. passa res. Agrair l'atenció de la Mònica, que ens veu des de Suïssa, ens ha dit al començament. I bé, allà també tenim molts catalans i tenim també la seu de les Nacions Unides d'Europa, a Ginebra. Per tant, espero que ben aviat el Pacte Nacional i el Consell de la República doncs, faci les gestions oportunes també doncs, en aquest país, que és un símbol de democràcia i de participació ciutadana. Per tant, seran un mirall per Catalunya i per la nació catalana als suïssos. I estic molt content de que també hagin pogut escoltar i participar en aquesta conferència. Gràcies. A disposar. Perfecte. Doncs aquí ara sí anem acabant l'entrevista. Aquesta rebuda al comissionat del Consell de la República Jordi Castellà pel reconeixement de la nació catalana i de la independència de Catalunya. Jordi Castellà, moltíssimes gràcies. Estic segur que les informacions que vostè avui ens ha donat seran molt útils per a molts catalans que viuen al Brasil i clar, aquest vídeo, aquesta entrevista estarà disponible per a tothom arreu del món, no només la comunitat catalana que hi ha al Brasil, i jo penso que serà molt útil perquè segur que hi ha moltes coses que encara no havia arribat a aquesta comunitat i esperem que no només al Brasil, sinó també a les regions veïnes que tenim, a l'Argentina, l'Equador, l'Uruguai, que els pugui fer un esdeveniment com aquest i aprofita aquesta ocasió per convidar-los, donar-los una embranzida, una intenta, que feu el mateix, d'acord? Doncs parleu de cara a la vostra comunitat catalana, a la comunitat catalana que hi ha als vostres països, perquè segurament no només els catalans que viuen al Brasil, sinó també els catalans que viuen en aquestes regions de l'Amèrica tindran preguntes, tindran curiositats relacionades amb aquest tema tan important. I comencem pel Brasil. Gràcies Jordi Ortiz, gràcies Mònica i gràcies a tothom que avui ens ha acompanyat en aquesta sessió tan interessant. Bona nit a tothom. Molt bona Gràcies. nit. Bona nit, gràcies. Bona nit.